de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Hola, Raquel Loscos. Hola, mira, avui tenim això. Ai, la balalaica, és el més important. I això és perquè la puguis tocar amb pua. Balalaica. Depèn de l'hora que anem, Darling, ens saltarem la pàgina 5, que és el moment en què es parla... Pots tocar la balalaica, Carol? Mare meva, pots ensenyar l'instrument amb què toques la balalaica, Ens saltaríem Carol? això, no? Sí. És un boli? Sí. Que guai. És la pua. És una pastanaga, Top és una analògic. pastanaga. Ah, pots tocar la pastanaga també. No, està fatal, També pots tocar la pastanaga. Oh, serà molt bé. Esteu a punt de fer compost? O la tindrà Que agradable. M'encanta que L'artista de m'utilitzin l'amor. d'aquesta manera. Oi que sí? I avui vull provar una cosa molt interessant, que és que jo m'he fixat que moltes vegades la secció analògica queda sosa, perquè no hi ha música per sota. O sigui, quan es fa la secció tecnofílica, aneu tirant musiquetes de l'Spotty, i la meva secció queda com molt buida. I aleshores avui he decidit provar la sintonia analògica per sota, amb la col·laboració de la Caro Ferrer, que em farà tot el que és una sintonia analògica en segon pla, i tinc dues propostes de sintonia. Llavors t'explotarà, no? Bàsicament. No, que cantarà. Ah, cantarà. Claro. Clar. Cantarà, per exemple, una cançó que jo trobo molt per fer coses per sobre, que és The Girl from Ipanema. Podem fer una prova, a veure com a Vinga, sintonia? provem. Jo dic, per exemple, i ara parlarem d'això. Pa, pararara, pa, pa, I pararara, això, és super... Heu vist com ha baixat a segon pla? És que és una superefectista. Que crac, I aquesta és una de les sintonies que vull És provar, que- i l'altra és temàtica, pel tema d'avui, que de seguida en parlem, que és Kalinka, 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 Kali, per quan parlem una mica de russos. Sabeu quina és? No, Caro, fa així. sisplau. Calinca, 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 I ara jo parlo per sobre. Sí, perquè Rússia és un lloc on no sé què, no sé quan... A que queda molt bé? Molt bé. Us agrada el que he pensat? Està prou bé. Doncs molt bé, ara que ja ho tenim tot preparat, anem a veure de... Amb l'instrument, això. Resistència analògica presenta... Pastanaga amb avantpassats russos. Molt bé, això és la careta de la secció Resistència analògica, parlarem dels avantpassats russos de la pastanaga. Pastanaga amb avantpassats russos. Exactament, moltes gràcies. Podem tenir, sisplau, una sintonia de fons així per ambientar? Sí, si es tractés d'una secció digital com la de l'Àlex, doncs ho hauríem posat a internet i sabríem d'on provenen les pastanagues, si són russes o no, però no podem fer servir internet perquè som unes resistents. Aleshores ho podríem buscar a l'enciclopèdia o a l'apèndix de l'enciclopèdia o a l'enciclopèdia Eva para la mujer moderna. No funciona, però ja sabem que no funciona mai. I sabeu per què no funciona? Per què? Doncs perquè tot això ens serviria per parlar de pastanagues en general. I aquí ens interessen els concrets avantpassats de la pastanaga. Per això m'he portat una pastanaga, que és molt lletja, Que ja deu ser... i són així. Una quasi antiga pastanaga. És una avantpassada. Sí, la meva idea és fer la secció mitjançant aquesta pastanaga. Després no la mengis, sobretot. El que importa és si té avantpassats russos o no. Aleshores, el que hem de fer, primer de tot, és esbrinar els avantpassats russos de la pastanaga en qüestió. Aleshores, una mica d'ambientació russa, sisplau. Sí. Calinca, Gràcies per descobrir els orígens russos de la pastanaga, o si són soviètics, les sotmetrem a diverses proves d'identitat nacional que consisteixen en examen ocular a la recerca de trets russos clàssics, observació de la reacció davant del concert de balalaica que sentíem abans, observació de la reacció de la pastanaga en la lectura del manifest comunista del 1848, observació de la reacció de la pastanaga davant la dramatització de Leon Tolstoi, Guerra i Pau, i observació de la reacció de la pastanaga davant el seu nom en la llengua dels seus avantpassats. Només dic que estarà estressada aquesta pastanaga perquè tot això ho ha de fer en 3 minuts. Sí, és una pastanaga que té moltes capacitats, el que no sabem és si és russa o no. Començarem per la inspecció ocular. Olga, sisplau, inspecciona la pastanaga. Tu creus que té trets russos així d'entrada? Espatlles amples, és russa? No, però... Bé, doncs aleshores el primer examen ha resultat negatiu. Començarem, no, continuarem. Pots aguantar-la, no fa por, perquè és que tu és la que ha d'observar la pastanaga. D'acord. Ara la sotmetrem a una prova d'audició de concert de balalaica, instrument tradicional rus. A veure, tu observa-la bé. Reacciona, fa servir algun tipus d'expressió. Reacció nul·la. Làstima. Continuarem per la tercera prova d'identitat nacional. Li llegirem